massacre del 29 d'agost de 1940 van ser assassinades 54 persones innocents. Guixen, Mari Carmen Ferrer, Toni Mira, Ximo Gavilà i Maria Rosa Gavilà. Esteban Alabau Sancho. Esteban Alabau Sancho, Xàtiva. Miguel Albarracín Murvi, Benaguasil. Enrique Ángel Sellés, La Font de la Figuera. Miguel Bas Tomàs, Moixent. Luciano Berni Torres, Caudete de las Fuentes. Salvador Bou Sánchez, Cullera. Miguel Brines Berchet, Tavernes de la Valldigna. Francisco Caja Andrés, Caudete de las Fuentes. Vicente Calabuch Motes, La Font de la Figuera. José Cantador Huertas, Xàtiva. José María Capella Alepú, Benaguasil. Ernesto Carrascosa Morell, Alzira. Miguel Chapado Albedo, Ribarrocha del Turia. Juan Ramón Clarí Marí, Albal. Pedro Conejero Sánchez, Endera. Pedro Corredor Hernández, Benaguasil. Germán Diego Terol, Xàtiva. Primo Fernando Antequera Arrué, Valencia. Olegario Ferrer Peruga, Sagún. Francisco Cartón Cardona, Sollana. José García Jiménez, La Font de la Figuera. Eliseo Garrido Benavent, Castelló de la Ribera. Antonio Gavilà Pons, Oliva. Vicente Jiménez Martí, Riba-roja del Túria. Alfonso Gómez Domingo, Benaguasil. Fernando Gracer Savoy, Torrent. José Honrubia Varela, Castelló de la Ribera. José Ibáñez Sánchez, Ayora. Cristóbal Llàcer Martorell, Alcácer. Joaquín Llàcer Oliva, Alcácer. Vicente Lledó Saiz, Ontinyent. Vicente Palau Lluch, La Font de la Figuera. Vicente Mañó Mestre, Oliva. Francisco Martínez Company, Massanassa. Salvador Maurí Alemany, Oliva. Alfonso Gavilà Peiró, Oliva, nostre tio. La massacre del 29 d'agost de 1940 van ser assassinades 54 persones innocents. Guixen, Mari Carmen Ferrer, Toni Mira, Ximo Gavilà i Maria Rosa Gavilà. Esteban Alabau Sancho. Esteban Alabau Sancho, Xàtiva. Miguel Albarracín Murvi, Benaguasil. Enrique Ángel Sellés, La Font de la Figuera. Miguel Bas Tomàs, Moixent. Luciano Berni Torres, Caudete de las Fuentes. Salvador Bou Sánchez, Cullera. Miguel Brines Berchet, Tavernes de la Valldigna. Francisco Caja Andrés, Caudete de las Fuentes. Vicente Calabuch Motes, La Font de la Figuera. José Cantador Huertas, Xàtiva. José María Capella Alepú, Benaguasil. Ernesto Carrascosa Morell, Alzira. Miguel Chapado Albedo, Ribarrocha del Turia.
Juan Ramón Clarí Marí, Albal. Pedro Conejero Sánchez, Endera. Pedro Corredor Hernández, Benaguasí. Germán Diego Terol, Xàtiva. Primo Fernando Antequera Arrué, Valencia. Olegario Ferrer Peruga, Sagunt. Francisco Cartón Cardona, Sollana. José García Jiménez, La Font de la Figuera. Eliseo Garrido Benavent, Castelló de la Ribera. Antonio Gavilà Pons, Oliva. Vicente Jiménez Martí, Riba-roja del Túria. Alfonso Gómez Domingo, Benaguasil. Fernando Gracer Savoy, Torrent. José Onrubia Varela, Castelló de la Ribera. José Ibáñez Sánchez, Ayora. Cristóbal Llàcer Martorell, Alcácer. Joaquín Llàcer Oliva, Alcácer. Vicente Lledó Saiz, Ontinyent. Vicente Palau Lluch, La Font de la Figuera. Vicente Mañó Mestre, Oliva. Francisco Martínez Company, Massanassa. Salvador Maurí Alemany, Oliva. Alfonso Gavilà Peiró, Peiró, Oliva, Nostre Dios. Pues era una carta que vaig escriure a nit, a les 12 de la nit,
i que volia dedicar a la meva sàvia, però la compartiré amb tots vosaltres perquè crec que hi ha moltes històries que són molt semblants. Hola, abuelo. Encara no em coneix, soc la seva besneta, Natalí, la filla de Mari, la seva neta, que era filla de Paco, el seu fill. Li dic abuelo perquè era com li deia també a la seva dona, Vicenta, la meva besàvia, que per a mi durant 12 anys va ser abuelo. A més, el lloc de iaio ja està ocupat pel seu fill, el meu iaio Paco, de qui vaig aprendre i a qui vaig venerar fins que ens va deixar i a qui tinc present cada dia de la meva vida. Avui més. Paco el va buscar molt, abuelo. El meu iaio parlava de vostè i venia a visitar-lo a la fossa, al cementeri de Paterna. Sé que va tractar de recuperar-lo tota la seva vida. I sé que si ens veieres avui així, sento un home fort com era, alguna llàgrima somaria dels seus ulls per baix de la seva visera, de la gorra que sempre portava. Segurament seria una llàgrima de satisfacció per recuperar-lo per fi i treure-lo del clot on tan injustament el van abocar. Però també seria una llàgrima de descans, de justícia aconseguida, de reparació. No puc evitar pensar com seria haver-lo conegut, abuelo. Tracte d'imaginar la seva cara, els seus ulls, i busqui en el record del meu iaio Paco els trets que segurament compartien per tal de fer-li una foto seva que mai he vist. El trobo a faltar sense haver-lo conegut. Sé que sembla estrany, però és que sentí parlar de vostè tota la meva vida. No vull allargar-me molt, encara que tinc moltes coses que contar-li, però les guardaré per a un moment en què vostè i jo ens trobem a soles, ara quan recuperem els seus repolsos ossos i puguem per fi conèixer-se en persona i abraçar-se. Però avui necessito donar-li sobretot les gràcies. Gràcies per ser valent. Gràcies per defensar la democràcia i la justícia fins a les últimes conseqüències amb la seva vida. Gràcies per fer del meu iaio Paco l'home recte, just i lluitador, que també va ser, malgrat haver passat per un camp de concentració que no el va doblegar. Gràcies de tot cor, abuelo, perquè l'exemple de tots dos, d'aquest exemple, ha sortit una nombrosíssima família de bones persones. Gràcies a vostè, Francisco Arnal Moreno, el món ha conegut un Francisco Arnal Eixea, el meu iaio, un Francisco Arnal García, mon tio, i ara també un Fran Arnal Guardiola, cosa de l'edat moderna, que és el meu cosí menut. El seu nom perdura en la nostra família, però és que no portem el seu nom, també portem el seu talent lluitador com a bandera. I som legió, els seus nets i els seus besnets, som legió, abuelo. Però avui estic especialment orgullosa i commoguda de presentar-li la següent generació que sap de vostè, que el recordarà i portarà més enllà del temps el seu nom com a estàndard d'ideals i llibertat. Vull presentar-li els meus fills, el meu fill i el meu Rubí, dos xiquets que són la prova vivent que el seu record no sols no el van borrar, sinó que és cada volta més fort i persistirà per generacions i generacions que vindran. Que el silenci forçat no tornarà a ofegar el seu nom baix metres de terra en una fossa oscura. El seu record i el dels seus companys de la fossa de la terra, la 126, s'alça ara lliure i fort, com un crit de la memòria per tal de que les generacions futures no obliden. Els volgueren matar, abuelo. Els volgueren matar i, en canvi, els feren immortals. Eixa és la nostra victòria. Tanque ja esta carta, que volia ser d'acomiadament a una etapa oscura, però que en realitat és una carta de benvinguda. Benvinguda a nova casa, abuelo. Fa quasi 82 anys que t'estem esperant amb els braços oberts. No tardes ja, per favor. Una abraçada. Persones que una les
Andrea,